En un minut puc convertir el caos d'un feedback en un pla d'acció. Agafo el feedback de Google Sheets, la IA el classifica i l'agrupa per tema i N8N el transforma en una taula prioritzada. El problema sense sistema és clar. Repetim queixes, perdem oportunitats i ningú sap per on començar. Com ho faig? Un trigger quan entra un registre nou. Un pas de neteja de text treu la palla. El node d'intel·ligència artificial classifica i agrupa pagaments, accés, factures o algun error concret. Després, un node de puntuació calcula freqüència per impacte. Finalment, a Notion o Airtable es crea o s'actualitza una fila amb tema, exemples i prioritat. Com a exemple, si 10 persones parlen de pagaments lents, N8N ho suma i puja el tema al top 3. Si surt error d'accés, es crea un tema nou amb prioritat mitjana. Com a plantilla ràpida tenim l'agregador, la IA classifica i agrupa, tenim la puntuació, freqüència per impacte i la taula prioritzada. Si vols el workflow mínim d'N8N i el prompt per agrupar, escriu prompts i te l'envio.